Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré d'Esperiu i Fantàstic, una sèrie creada el 1938, venuda pel seu creador l'editorial Dupuis, durant la Segona Guerra Mundial perseguida pels nazis. 80 anys després, segueix fins als nostres dies. Diversos autors i guionistes han convertit aquest còmic en un dels més populars dins la tradició franco-belga i coneguda a tot el món. Spirou et Fantasio és una sèrie de còmics publicada al Journal d'Spirou de l'editorial Dupuis a Bèlgica. Va començar el 1938, creada per l'autor Robert-Pierre Belter, conegut com Rob Bell. Compta amb els personatges d'Spirou i Fantasio, reporters, acompanyats per l'esquirol Spip i durant un temps pel marsupilami. Les seves aventures barregen humor, ciència-ficció i fantasia. Els personatges es troben entre els pocs herois dels còmics franco-belgues que pertanyen al seu editor i no a un autor o dissenyador en particular. Degut a això han passat per les mans de diversos autors contractats per l'editor. Els més coneguts són André Franquin, Jean-Claude Fournier i el duo Tomé i Jean-Ry. La sèrie també s'ha adaptat a pel·lícules, contes d'àudio i sèries d'animació. El nom Spirou significa esquirol i divertit amb valor. En català, Spirou i Fantasio van ser batejats com a Espirou i Fantàstic a les primeres traduccions fetes per Joana Givanel Pasqual i Pere Calders, editades per Publicacions de l'Abadia de Montserrat molt abans que els personatges fossin traduïts a l'espanyol. Quan Ediciones B va publicar el còmic en català de Le Petit Spirou, va traduir-lo com el Petit Spirou, perdent la traducció clàssica catalana. La primera etapa d'aquest còmic és als anys 40 i implica els dibuixants Rob Bell i Gigé. El 1938, l'editor Jean Dupuis crea Le Journal d'Espirou i contracta a Rob Bell per animar el personatge principal del diari. Ell fa servir un protagonista que ja ha utilitzat per a cartells publicitaris, un jove amb cabells vermells. Posteriorment, al 1939, Spirou coneix un esquirol anomenat Spip que ja mai l'ha deixat. Les primeres històries de la sèrie són gags d'una sola peça, centrades en el treball d'Spirou al Mustic Hotel. En aquesta època, molt diferent de l'actual Spirou, el personatge conserva només el seu vestit característic i l'esquirol Spip. La Segona Guerra Mundial té un fort impacte en el desenvolupament de la sèrie. Primer, el seu autor, Rob Bell, és mobilitzat per la lluita i és fet presoner pels alemanys. Això provoca que altres autors, com Gigé, s'hagin de fer càrrec de la sèrie. El 1943, els alemanys van prohibir la publicació de la revista Journal d'Espirou. Llavors, Rob Bell ven els drets del personatge Spirou a Edicions Dupuis. El dibuix torna a Gigé mentre que el diari apareixia clandestinament a la Bèlgica ocupada. El 1944, per compensar el costat massa suau d'Spirou, Gigé va crear a petició del redactor en cap del diari el personatge de Fantasio, que amb els seus estrambòtics vestits i les seves equivocacions porta un toc de bogeria a la sèrie. Gigé farà algunes històries, però a partir del 1946 dona pas a un dels seus ajudants, André Franquin. La segona etapa de la sèrie inclou els anys 50 i 60, en mans del dibuixant Franquin. Franquin modifica profundament la sèrie, amb llargues aventures amb una història més complexa. També crea personatges que tornaran a aparèixer, com el comte de Champignac, un científic brillant que es converteix en l'avi d'Spirou i Fantasio, el malvat cosí Zantafio, la periodista Secotin o el geni megalòman Thorgloop. El període Franquin és considerat el més reeixit de tota la sèrie. Una de les seves principals creacions és el marsupilami, un primat imaginari amb una cua molt llarga que fa servir amb molta imaginació. Franquin es cansa finalment dels personatges i a partir de 1969 passa la sèrie al seu successor, Jean-Claude Fournier. Com a curiositat, Franquin posseeix els drets del marsupilami i aquest últim desapareix de la sèrie. La nova etapa de la sèrie, als anys 70, cau en mans del dibuixant Fournier. Ell dibuixa 9 àlbums de la sèrie, on Spirou evoluciona cap a un heroi més modern que tracta els problemes socials dels anys 70, com l'energia nuclear o les dictadures. Tot i que presenta diversos personatges, aquests no acabaran arrelant en la història. El 1982 es produeix un cas curiós. Cors d'acer amb dibuix i guió de Yves Chaland va ser preeditat el 1982 a la Journal d'Espirou, però la redacció interromp la història i decideix que Tomé i Jean-Ry, que formen el tercer equip,
seran a partir d'ara els únics responsables de la sèrie. La història inacabada es va reprendre per primera vegada en un àlbum pirata el 1984 sota el títol A la recerca de Bokongo. El 1990 l'editor Champaka va adquirir els drets per publicar aquesta història tal qual, sense la possibilitat de publicar les paraules Spirou i Fantasio, excepte quan s'esmenen els diàlegs. És per això que el llibre es titula Cors d'acer, sense els noms dels herois a la portada. Té 2 volums, el primer amb les tires que van aparèixer a Spirou, el segon amb els textos de Yan il·lustrats per Chaland que completen la història. El segon volum no s'ha reeditat durant molt temps i la majoria de lectors desconeixen el final d'aquesta història. La primera vegada que es van reunir els 2 àlbums va ser el 2008 amb una reedició d'edicions Champaka. El 2013, finalment, les edicions de Poix van publicar Spirou i Fantasio de Chaland de manera completa. Els anys 83 i 84 estan considerats com una època de transició. Quan al final dels anys 70 Fournier va començar a frenar la seva producció, l'editorial Dupuis va començar a buscar nous autors que el substituïssin, però no va arribar a cap acord definitiu. Durant un temps, 3 equips separats treballen simultàniament a la sèrie. Nick Brock al dibuix i Roll Gobin al guió prenen temporalment les regnes, finalment, però sense aconseguir aportacions decisives. Cal dir que fins i tot aquests 2 autors no estan autoritzats per l'editor a reutilitzar personatges secundaris d'àlbums anteriors. Als anys 80 i 90, l'equip format per Philippe Tomé al guió i Jean-Ry al dibuix coneix el seu major èxit amb Spirou, tant crític com a comercial. A part, comencen a imaginar la joventut de l'heroi a l'escola primària, desenvolupada més tard a Le Petit Spirou. També intenten fer un canvi, aprofundint la psicologia dels herois i fer una història més adulta, acompanyada d'uns gràfics més realistes. Aquest canvi, sobtat i fosc, confon molts lectors. Després de que Tomé i Jean-Ry marxin, la sèrie fa un parèntesi de 6 anys. El 2004 torna a la sèrie amb Jean-David Morvan al guió i José Luis Munuera al dibuix. Aquests aporten un toc manga al còmic. Fins i tot, Morvan intenta crear un nou spin-off de la sèrie que parlaria de l'adolescència d'Spirou a Tòquio en format de manga. Indicava la possibilitat d'adaptar episodis més antics fent-los passar al Japó. Però Morvan i Munuera són acomiadats per l'editor abans de la realització d'aquest projecte a causa del descens de les vendes de la sèrie. El 2010, Joan Chivard i Fabien Bellman prenen el relleu a la sèrie i fins i tot signen un nou contracte de 5 anys el 2017. El 2018 es publica la primera sèrie derivada anomenada Supergroup, mentre la sèrie oficial es posa en pausa. Entre el 2017 i el 2018 es llencen 2 sèries derivades més, Thorgloop, signada per José Luis Munuera, i Champignac, escrita per Becca i dibuixada per David Etienne. A part, Émilie Bravo crea 4 volums a la sèrie derivada l'Spirou 2, una història ambientada durant la Segona Guerra Mundial que s'anomena Spirou o Esperança malgrat tot. El 2021 s'ha anunciat un nou període a la sèrie. Prenen el relleu Sophie Guerrier i Benjamin Habitant al guió i Oliver Schwartz al dibuix. El seu primer treball està previst pel primer semestre del 2022. La popularitat del personatge d'Spirou ha donat lloc a la creació de diverses sèries derivades. Són el 1960 la sèrie Gaston, el 1987 la Marsupilami, el 1990 la Petite Spirou, el 2017 Thorgloop, el 2018 Champignac i la darrera Supergroup el 2019. També existeix una sèrie de volums únics independents de la sèrie oficial. S'agrupa a la col·lecció L'Spirou 2, on alguns dels autors de la historieta franco-belga fan un homenatge a la sèrie. Creada el 2006 amb el títol Une aventure de Spirou et Fantasio Part, aquesta sèrie paral·lela permet a diferents autors cada volum, de vegades antics candidats a la producció de la sèrie principal, a expressar-se amb una visió personal dels personatges. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat a Spirou i Fantàstic. Gaudiu de la lectura i fins aviat per la biblioteca.